Barça imposa l'Ontinyent en l'últim minut pràcticament del partit, 2-1, amb gol de Matas. Ara queda la tornada a Ezpurua, allí a l'estadi de l'Eibar, on este conjunt és molt perillós. Imatge d'este partit comentades per Miquel Àngel Picornell. Victòria merescuda de l'Ontinyent davant l'Eibar en l'anada de la segona eliminatòria de la fase d'ascens a segona divisió A. Els de la Vall d'Albaida han xafat l'accelerador des del primer minut. Així remata Montañés per damunt del travesser. Ha protagonitzat 2 jugades més este mateix futbolista. Així no arriba per centímetres en esta centrada des de la dreta. Finalment en el minut 3 Montañés de nou, però xuta desviat. S'ha demanat penal al minut 13 en esta caiguda de David Torres dins l'àrea per esta espenta d'Urselai. Al minut 42, baló llunyà que para Rangel. Pràcticament ha sigut l'únic tir de l'Eibar entre els 3 pals en el transcurs de la primera part. Primer minut de la represa, remat de cap de David Torres que se'n va fora. Al minut 7, un xut de Gonzalo que desvia un defensa al córner. Des de la frontal ho ha intentat el central de l'Ontinyent. Al minut 12 ha sigut Rangel qui ha desviat al córner este llançament llunyà de l'Eibar. I l'ocasió més clara, fins a arribar al primer gol, esta del minut 13. Baló ben lluitat per Gonzalo, centra César Soriano i Raúl Muñoz a punt de marcar. El gol que ha arribat en el minut 17. Paco Montañés culmina una llarga jugada. Primer remata Fran Moreno, rebutja Cigor i finalment Paco Montañés que fa efectiu el primer gol del partit. El deliri a les graderies del Clariano. Era el minut 10 de la represa. Es posava per davant l'Ontinyent. Els gols i els xicotés detalls que són importantíssims en aquestes eliminatòries d'ascens. I la polada d'aigua freda ha arribat en el minut 23, en forma de gol en fora de joc. Paren atenció al jugador que marca, Javi Gómez. Ell mateix delata la seva posició antirreglamentària. Ho va esclarar així. Alça els braços, com volent dir que ell no vol jugar, però sí que intervé en la jugada perquè acaba marcant el gol. Gol que devia haver sigut invalidat. Ho veuran més clar així. Així diu que no va en ell la cosa, però acaba marcant. Ja en la recta final, minut 88 de partit, David Torres rematarà de cap i el baló se n'anirà fora, com a conseqüència d'este servici de banda. I es jugava l'últim minut, abans de la prolongació, quan Matas ha fet justícia en el marcador. La jugada la inicia Rangel. César Soriano envia i Matas que marca eixe merescut gol per a l'Ontinyent. Ho acabem de dir i insistim. Les eliminatòries d'ascens es resolen en xicotés detalls i este gol sí que és un gran detall per a viatjar amb una renda important en la tornada a Ipurua. Tornarem a veure el gol de la victòria de l'Ontinyent que intentarà fer bona la pròxima setmana al camp de l'Eibar. I una pena a l'errada arbitral, perquè aquest gol del Eibar no tenia per què haver pujat al marcador, perquè sí, és de veres que té raó el nostre company Picornell. Era fora de xoc del futbolista que fa així, diu jo no vaig a la jugada, però després que beneficia de la situació antirreglamentària, quan el baló se centra per a fer el gol. Tenia que haver quedat invalidada la jugada, però l'àrbitre no ho ha vist, el seu auxiliar no ha sabut alçar la bandera en el moment oportú. Resultat de 2-1, no està mal, a veure què passa, ja veurem què passa en el partit de tornada.